Soc José Manuel Almeric, director de la Fundació Lluís Alcanyís de la Universitat de València. Volia fer aquestes paraules per a saludar la candidatura de Mavi Mestre a rectora de la Universitat de València. Conec a Mavi dels anys passats, ja en la seva experiència com a vicerectora i també de l'últim període com a rectora. Si he de destacar alguna d'ella, és la seva preocupació per les persones i també el seu bon tarannà respecte a lo que ha sigut sempre la negociació i la coordinació en els diferents elements de la universitat. Vull destacar que en la pandèmia que hem passat els últims temps, Mavi també ha tingut, i tot el seu equip rectoral, han tingut una especial sensibilitat per la Fundació Lluís Alcanyís. Nosaltres, que estem gestionant les clíniques de la universitat, hem passat uns temps difícils, com ho ha fet tot el món i els distints serveis de la universitat. Però he de dir que hem complit en la nostra obligació i també s'han vist recolzats pel rectorat de Mavi en el que ens ha fet falta, en les necessitats que hem tingut i en les ajudes que hem pogut obtindre per a treballar en bones situacions, en les millors condicions i per a respondre també a la demanda dels nostres pacients i, per supost, dels nostres alumnes als que hem facilitat fer pràctiques en aquest període tan difícil de temps. És per això que vull recolzar aquesta candidatura en la confiança que anem a tindre un altre període en el que aquesta universitat es va preocupar de les persones i es va preocupar també per una millor transferència del coneixement i dels serveis a la societat. Com a director de la Fundació Lluís Alcanyís, jo també voto a Mavi.